I tenim també la medalla. Moltíssimes gràcies per aquest detall, però això és per la marató, o sigui que aquesta urna que va per aquí corrent és perquè doneu diners per una bona causa. Gràcies a l'Associació de Ball Esportiu del Port i a la BCN Swing, sobretot. Gràcies a ells estem aquí. I gràcies a tots per venir. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Aitor.